Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow. No! No toquis! No toquis! Ai, les teves obres tenen un final feliç? Sí! Ai, que bé! M'encanten els finals feliços! perdona, t'has enamorat de mi? With your smile so warm. No. Ah, és que com que abans has dit que t'enamoraves amb molta facilitat, doncs dic... igual... Sí. Escolta, fa més d'un any que no surto amb un home. Tots dos sols a passejar, a ballar. Tonight. En tindrem prou amb una ampolla? Que penses emborratxar-me tu ara o què? No seria mala idea, eh? La millor història que s'ha explicat mai. Tearing my fear apart. Què? Com estic? És que tu ets el problema. Jo? Però no t'has enamorat de mi. Xa! I passa! Escolta, encara no has pujat a l'Empire. That's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shut down in May. But I know I'm gonna change that tune when I'm